En un lloc de la Marina, el nom del qual no vull recordar, fa molt de temps vivia un pobre llaurador dels de sabates de veta, capaç de llata i aixà en mà. Aquest, Paco era el seu nom, estava estressat gràcies a la boda del seu fill. Per les nits no podia dormir, en pensava a tota hora. Era realment ofegant. Caga en la mar, tu. Matí que hem vingut i ja està el sol ahí picant, ja. Ja pica. Hòstia, com calfa. Primer, com portes lo del casorio? Has de tocar estes tets, que no sé com fer-ho per treure els tancs del foc. No vull vendre el bancat del sari i al final no sé com queda bé, perquè mala cosa. Cioè, si tu te'n falten o què? Digues això, que el mes que ve em jubilo. Si vaig gastar més duro antes d'hora, després no sé què passarà. Tu no saps el que va passar a aquell, el Pep? Va molt mort, tu. Garra, li furten les taronges i s'entera de l'asseguradora i ho va pagar tot, tu. Ha pagat totes les taronges? Tot. Però aquell no va fer un desfalco que deu fa 4 dies? No, home, no. Això va ser un altre assumpte, això va ser un assumpte de l'aulla. El tio Berga va obrir dos portons quan no li tocava per regar i va regar. Hòstia, que dimoni que és. Serà condenat! No falta que mos pavi així. Els catalans que mos volen soltar ni gota. Me cagui la puta, no em treguis legitima. Treguis legitima perquè em fas marar, hòstia, sempre igual. Escolta, veure, això de l'asseguradora, com està la cosa, com? Això va ser aquell, el Berga, que li van furtar la taronja i va enterar que l'asseguradora li ho pagaria tot. Tota taronja? I al final el tio Berga parla amb l'asseguradora aquella i resulta que va treure més diners que si l'havera venuda, tu. Sina li van pagar tota la taronja, tota sense... Caguen, hòstia, més diners que si l'havera venuda. Serà bort el tio, me cago. Sí que no. Després parlarem tu i jo, després parlarem. Això ho aclarirem ja. Ara Paco, per primera vegada, es trobava amb el dilema que molts ja havien tingut: malvendre la terra per aclarir deutes o guardar-la per un moment millor. Escolta, tu deixa bancar no serà més gran que el del Rafalet, no? Ah, pone, este dos voltes més menú que aquell. O que este... taronja, roda, igual li treu més rasquit que aquell. Veurem. Este sí que és bo, sí. Jo, esto lo corto lo digo. Guau, pone, tu no em talles la sopa la boca. La mare de Déu. Escolta, això s'enrotlla, senyor, no me'l tallaràs. Això li posa de rectificació i el deixes que hi va que ser. Ell s'enganxa i diu, no me'l tallarà, no me'l talles. No me'l tallarà, no me'l talles, que... 6 minuts. Això no val enterrar. Estava ja. Ni home, un mol, no val enterrar. No val enterrar. Això és que... no sé, igual que ell, és que és un marejat. Bon dia, com estem? Bon dia. Moltes dies per hora. Mira, l'home este està ensenyant-se a envoltar això. No et gires més I això, no res, no? Estan triant, mirant, un guany com un pirí, una collida, això. Estan agressats. Fotuda la cosa. Fet prou maldat, Fotuda. Ai. No digues bobades, que ara és l'hora, està que sí, i està fent-se fosca, és l'hora d'estar que sí o què? Jo soc treballador, no com vosaltres, que no feu res en un blog tot el dia gastant gasolina. Bueno, va. Me caguen. Tranquil·let. Escolta, I no passegeu molt pesí. Fes-ho Ja m'ho veurem. Ja m'ho veurem. No passegeu molt pesí, que no són armes amb aquí. Pues. A veure. Jo ho passo bé. No
todo el día. El mundo no puede. Dos. Tres. Cuatro. Acollé. Una bella desmandada Valencia, San Luciano del Recumbere, contaron que el día a Valencia. Escolta, Antoniet, si bancal l'empezava a treure més taronges que ese de baix. Passa que ese de baix enguany el veig més carregat. El de dalt és més gran, però el veig més carregat el de baix. Com ho trobes, això? Escolta, tu, no serà més gran que el Rafalet, no? No ho sé, no. Tu lo curto ni lo curto. No cortin això, per l'amor de Déu, me caguen el moro, este. No em tallen això, sou tu que lo blanc, el que enredrà ahir, perquè és que així ve. Veus? Sí, no me'l tallarà. Eixe d'ell. Sí. El moro, esto... No tens remei, ja. No hi ha remei. No que en vinguen 10, se l'enfreguin a Déu. Pues... Anirem aquell de baix, perquè trobo que serà per l'estil o més gran. Anem a veure aquell de baix, a veure. Aquell de baix, aquell... No seria bo. Serà molt bufant. Dóna-li una miqueta al baix. Escolta, serà millor el bancal aquell de dalt, no trobes? Este el veig molt primerenc. Este pa molt assut. Sí. No, agarrarem aquell. Millor. Una vegada triat el bancal més productiu de l'any anterior, es decidia portar a cap el seu pla. Portar les taronges per aconseguir l'indemnització del segur. Què vaig, anyeu-se! Anyeu-se! Va!
Escolta, s'ha tocat el polsero, a veure. Em dic que hi ha una polsera nova. No sé, hi ha sort i m'agarra el telèfon, t'ho van dir, eh? Ai, no. La pantalleta esta, quan en quan li pega pena i quan en quan no. Policia local, digue'm. Escolta, són els rapers municipals? Sí, Paco, dime. Sí, mira, volia posar una denúncia i m'han portat a taronja. Sí, això com ha sigut? Tu ets el fill del panader? Sí, home, sí, sí. Mira que t'havia conegut jo ho sabia, amb la figüeta eixa. Sí, anem pa aquí. Ah, pues, vine cap així. Ah, serà. A veure. Bon dia. Bon dia. Bon dia. Escolta, tu deus que parlar aviante, o de cambio que te mai no tiene no me recuerdo la cual la era, eh? No me recuerdo. Sí, Paco, a veure què passa si unes taronges. No, cap, jo no de cap. Tot el bancal ho fa igual. Ara veig què fem. Bueno, pues mira, anem a fer una cosa, som rapidet, que nosaltres m'ho has pillat amb el gran bar. I, ¿estàs segur? Sí, obvi que sí, sí. Home, però s'ha cobrís, no? Home, mira, jo no ho sé, però el que tenim que fer és, toca-li el segur, que vinga el pèrit i que mire això, o que et diguin algo, i avant. Sí. No sé si tinc el número. Joder. No parles que el dien aquell, no me'n recordo. Home, No el dien... El Pepet, el Pepet. Sí, sí, sí. Sí, escolta! Sí, això és segurs. estem a feina. Sí, tot Paco. Escolta, que m'han portat el bancal de la taronja i resulta que no sé si tinc segur, però això ho cobrís, jo voldria parlar amb el Peri. Ah, bé. Vaig alerta, Paco. Buenos días. Buenos días. ¿Me podrían explicar lo que ha pasado? Sí, pues el bancal anoche, resulta que yo vine y nada, los toronjas estaban todas y ahora no hay nada. Nos han furtado, todas, todo huerto, nos han furtado. Y yo vine anoche aquí y estaban todas y ahora no hay ninguno. Yo quisiera saber si eso el seguro lo cubre o yo qué. No es como llevo durante un mes, ¿no? Bueno, Eso habrá alguna solución, ¿no? yo... ¿No te parece un poco curioso? ¿Este huerto de quién es? Ah, de un amigo mío. ¿Y no te parece curioso que este no lo han tocado y al de ustedes? Pues te doy la razón, sí que es curioso, sí. Pues ahora que lo dice, che Paco, ja s'ha intentat enganyar, m'ho ha fotut tot el matí. No, yo no. Home, Que sí. no. Que no. Paco, me caguen en tu! Tranquil·litzeu-se. I avui ni no he esmorzat! Que no. És que és lo que no n'hi ha, me caguen sus en És bola! que jo ho feia com meu fill, que s'ha casat en una negra en contra del fill de l'alcaldessa i no tenia prou diners per pagar la nòvia. Perquè si me'n gasten els meus, quan em jubile, no tinc que poder fer res. I jo no tinc un duro ja. ¡Sin almorzar! Això no es podria arreglar. Paco. No es podria fer algo. Se podría arreglar, si me invita a la boda de su hijo, podríamos hacer algo. Això està fet. Ara dic a la meva dona que busca dos gambetes fresquetes, monem a fer una i ho parlem. Cuenta amb vosaltres. Va, que ja està clar, monem tot. Au, bon. Que sort que tens, Paco, de que el Peri siga bona persona. Que sort que tens, hòstia. Què hauries fet? Terra o taronges?
belles mandarins, València, saps que no te responen, que són tantos que es crida València, a la mora, del riu mare, són taranxes, valencianes i radioactives, que estan molt bones, les comprem a baix consum, que dona molt bon gust. N'han els mandarins i valències, saps que no te responen, són tantos que es crida València, a la mora, del riu mare, el collidor, les alicates per a nosaltres amb molt d'amor. Són 7 dies a la setmana treballant com un cabró. No sé, por favor, algo para contar. Vamos al mateix canal i vas llegir el diàleg i també els vídeos. Us auriculars. I van al diàleg, són trevis. Ompliu cabassos de xiu. No trauràs el jornal, no? Siamo al bar, que estan banyant, Una caseta, au.